Amb 5 estants distribuïts per Cardedeu, els organitzadors de la recollida van assolir els seus objectius, fer un gran munt d'aliments per donar un cop de mà a les famílies que necessiten més ajuda econòmica del nostre poble. L'èxit de la jornada va ser, sens dubte, al matí. El punt del supermercat Carrefour va ser la sorpresa del dia, ja que va rebre en molt poc temps un munt de donacions dels clients del supermercat. La resta de punts tampoc no es van quedar enrere. La del centre també rebia molts solidaris, especialment al matí, quan els de l'Escola de Dansa de Calpeó van fer a la plaça Sant Corneli una exhibició de dansa espanyola. Els altres 3 punts de recollida es van situar al barri dels Estalvis, al carrer Verge del Pilar i al Poble Sec. Els aliments més donats en aquesta ocasió coincideixen amb la recollida anterior. Els llegums, l'arròs i la pasta segueixen sent els productes estrella, seguits de les galetes i les conserves. Alguns feien aportacions petites, però útils, això sí. D'altres venien amb un gran carro de la compra i d'altres venien especialitzats en un producte, com per exemple un home que va donar 20 quilos d'arròs. En definitiva, tot i el fred que va regnar durant tot el dia, la solidaritat de Cardedeu no es va deixar vèncer i va sortir al carrer. És per això que els organitzadors del Cardedeu Respon segueixen fent una molt bona valoració de la iniciativa. Molts ja han gaudit alguna vegada d'una sessió del Cardojocs i ja saben què és el que es troben. Tot i així, sempre hi ha cares noves que s'asseuen per descobrir un nou joc. Els organitzadors del Cardot presenten la proposta, expliquen les normes de manera senzilla i comença el joc. Tot i que els primers passos o la primera partida sempre és més complicada, el gust del joc s'agafa aviat i et fa voler repetir. És per això que sempre hi ha gent que s'anima a omplir les taules, ja que encara que es domini el joc, sempre hi ha noves tàctiques i noves estratègies per descobrir i perfeccionar. I és que precisament la pràctica és el que fa millorar el jugador, i més en aquesta classe de jocs on és tan important pensar estratègicament. Bueno, jocs de taula d'estratègia, de construcció, bueno, no sé, tipus, no sé, Carcassonne, Colones de Catan, Alhambra, bueno, no sé, tipus de jocs així més, no sé, més dinàmics. Els jocs que ens proposen no només tenen una funció d'entreteniment, sinó que també poden tenir fins educatius. I és que, a més de fer-te pensar d'allò més, també et fa aplicar, per exemple, les matemàtiques. Aquest és el cas de Los Exploradores, un joc en el que per guanyar missions s'ha de tenir un gran control dels números. Tens de fer una escala de més petita a més gran, comences amb menys 20 i tens d'arribar a, bueno, a tindre més punts que... i qui té més guanya, consisteix en això. I si algú pot pensar que és un joc per nens, s'equivoca. Les edats dels participants sempre són molt variades i els càlculs i les tàctiques a vegades es resisteixen, fins i tot els més experts. Com es sol dir en aquests casos, l'important no és guanyar, sinó participar. 36 i tu 51, has guanyat tu.